sí que ells volen fer una cosa, però que no arriben a fer-la mai. O sigui, acaba la funció i realment no ha passat res. No han aconseguit el seu objectiu. És ben bé aquesta impossibilitat, aquesta cosa, aquest drama humà de lluitar contra el destí, aquest fatos, aquesta tragèdia que arrosseguem els sers humans, aquest desig sempre insatisfet, sempre impossible de complir, aquests ideals, aquestes utopies, en fi, totes aquestes qüestions tan importants. Molt bé, molt bé. Que no hi ha manera que acabin resolvent-se sempre com ens agradaria. Home, això té una altra lectura que és també la lectura... Molt bé. He parlat bé. Molt bé. És la lectura de l'impostor, no? Perquè ja ho expliquem al principi que nosaltres vam rebre una subvenció, vam fer una obra de teatre per rebre una subvenció de la Generalitat de Catalunya que ens van concedir immediatament, perquè aquesta obra ja fa molts anys que la vam començar i ens van donar. I llavors és tota la lluita per no complir l'obligació d'entregar també l'obra, no? Perquè nosaltres el que volíem anar als calés i no fer l'obra. S'ha donat algun cas històric que malauradament no hem protagonitzat nosaltres, però de gent que ha cobrat i no ho ha fet. I és un somni, un desig que teníem. I és una reivindicació també, jo com a català, d'aquesta mala fama que tenim els catalans de treballadors, perquè un poble que és treballador, amb tot respecte, no val res. Un poble té que ser festiu. Fins i tot la meva mare, que afortunadament tenia molts defectes, encara que ella no sabia veure ni un, i deia que tenia molts milions, però no en va saber mai veure cap. I jo l'estimo perquè era imperfecta. Quan Franco deia Catalunya, regió trabajadora, s'emocionava, perquè deia, veus, diuen que som treballadors. Tan treballadors que es veu que ara ens queixem perquè mantenim a tota Espanya. Però això que el català és treballador a mi no m'agrada, i aquí és una mostra. I el català, per triomfar a la vida, és traïdor també, per naturalesa, perquè el que ve ha de trair. Escolti'm, jo per col·locar-li a vostè un transistor soc capaç de dir el que foti falta, perquè la meva obligació és enganyar-lo i dir el que sigui. Llavors tenim aquests catalans il·lustres, els més famosos per mi, tots han sigut bastant, si no traïdors, discutibles, des de Dalí a Pla, Xavier Cugat. Són els catalans exòtics els que han triomfat a la vida, perquè fins i tot el més ortodox Pau Casals estava liat amb una dona que tenia 38 anys menys que ell. O sigui que aquesta cosa és dels que es parla, d'aquests. Sí, Junoi, Eugeni d'Ors, Francesc Pujols, en fi. És tota una raça de catalans que toquen potser més al punt de la rauxa que al punt del seny, no? Perquè aquí el seny és, diguéssim, el producte nacional brut o bàsic o fonamental, no? I sobre aquest producte doncs creixen unes plantes exòtiques que són sempre poques, però que destaquen, que són aquestes plantes de la rauxa. I efectivament, com molt bé diu el meu company, per una vegada, perquè normalment no n'encerta ni una, però aquesta vegada trobo que ha parlat bé. Amb això del treball dels catalans, certament, nosaltres ens considerem una mica traïdors a la raça, a la causa, al poble, a la nació, perquè, com ja he dit des del principi, a nosaltres treballar no ens agrada i no creiem en el treball. Ho sentim molt, però és així, és la dura realitat. Som seguidors de la Bíblia i aquests senyors del seny farien molt bé en ser conseqüents i dinamitar d'una vegada no tots els símbols del José Antonio, sinó el tamboriler del Bruc, l'home que ha fet que siguem encara espanyols, no? Aquells som tan burros que encara va i li fotem un monument. Aquell tio el tindrien que afusellar directament, almenys a l'estàtua, no vull dir amb ell, no? Perquè el bé que estaríem fotent-nos xampany francès en comptes de cava. Home, en vendríem més, potser, encara que no va malament.